El Teatre de Titelles ha concentrat durant l'últim cap de setmana l'activitat cultural a Valls. El teatre principal s'ha convertit en el centre neuràlgic de la 18a edició del Festival One, una edició que ha comptat amb una desena d'espectacles programats amb un taller interactiu inclòs i que també ha passejat un titella gegant pels carrers del centre històric de Valls. Els organitzadors destaquen la resposta del públic, especialment pel que fa referència als espectacles familiars que s'han pogut seguir al teatre principal i que en general han omplert l'equipament. Al llarg del cap de setmana i repartides per les diferents propostes, 1.700 persones han passat pel teatre principal. La història de Maure, el dinosaure, de Teatre Nu, ha registrat un dels màxims aforaments amb més de 200 persones al principal. La proposta Miranius, protagonitzada per De Paper, va tancar aquest diumenge la programació del Guant. El Teatre de la Capital de l'Alt Camp, però, no ha estat l'únic punt on ha arribat enguany al festival. A banda del Morell i el Cuber, que ja eren seu, enguany s'hi ha afegit Tarragona. El festival ha inclòs a la seva cartellera un espectacle que s'ha representat al Teatre Magatzem. S'hi ha pogut veure Novos Lobos, d'una companyia gallega. En total, la 18a edició del Festival One ha programat 10 espectacles a 4 seus diferents. El teatre principal ha tornat a ser el catalitzador de la proposta, acollint la majoria d'espectacles.